El govern municipal ha fet cas dels serveis jurídics del Col·legi d'Arquitectes i acceptarà un únic professional de la branca de l'arquitectura com a responsable del projecte presentat, tot i que també valorarà que compti amb la col·laboració d'un enginyer i un museòleg o similar. Els procediments del concurs permetran seleccionar tres equips finalistes, els quals se'ls demanarà ampliar el projecte per finalment escollir-ne un. Segons l'alcalde, el concurs es resoldrà entre juny i juliol i, per tant, no comprometrà els grups polítics per al proper mandat. Ja vàrem dir i vàrem explicar, i d'alguna manera jo crec que ens vàrem mig pactar amb la gent d'Esquerra, era que no llançaríem tots els concursos que es podrien llançar i que podríem pressionar perquè es anessin llançant, sinó que l'única cosa que sí que era imprescindible fer era la redacció del projecte constructiu. L'alcalde d'Olot ha admès que a l'equip de govern li ha faltat explicar-se millor, però abans de res volia assegurar-ne el finançament. N'havíem d'haver parlat molt més abans i haver-ho intentat especificar molt més abans, però hem estat en la fase aquella d'intentar garantir que hi haguessin els diners. M'havien dit sempre, escolta, no feu com tots, que veneu fum i llavors no hi ha maneres que surtin els diners i que tothom queda encallat. Bueno, doncs jo m'ho vaig prendre en sèrio, això. O que no és un projecte exclusivament turístic. I ho tinc de saber-ho explicar, perquè hi ha una formació política que diu, això és turisme massificat. Doncs no. L'alcalde ha informat que el Parc Natural de la Garrotxa està col·laborant en la definició del projecte i que properament també es rebrà una subvenció per part del Departament d'Empresa i Coneixement. N'estic convençut que abans de les eleccions tindrem consens. Jo crec que Olot, projectes subvencionats amb gairebé més de 3 milions d'euros, n'hi ha hagut pocs.